Portem una setmaneta a la ciutat de Otjiwarongo. Ahir vam anar amb la família. Ells són Herero, una ètnia que van ser pràcticament exterminats. Doncs acabem de tornar de la taxidèrmia, perquè no ho havíem vist mai. I ja sabeu que la visió que es té a Europa, segons per què, és una mica limitada. Veus un cap d'un animal i això és terrible. Bueno. I nosaltres el que volíem que ens expliquessin les seves raons. Com ho fan, quin és el procés, quanta gent treballa, quins animals utilitzen, d'on venen... Nosaltres no hem vingut aquí a defensar res. Nosaltres l'únic que estem és explicant el punt de vista que tenen aquí, per veure el que opina tothom. A partir d'aquí que cadascú es faci la seva idea. Exacte. A la taxidèrmia només s'utilitza real la pell i el crani. L'únic que posen dels animals és la pell. Tot el que més són rèpliques. Simplement és un motlle que fan. So this is basically where we receive our trophies in the sun so that they can dry. They've been boiled, so we set them in the sun so that the excess water inside the brain canal and everything can dry out. This is where we put our skin up and bones in like water, and then we leave if there's excess meat or skin that it can start rotting off. And then once clean, basically rotten off, then we start the cooking process. And we put the skulls into a big pot, and then we start cooking the skulls to get it that nice white. Some animals have a very fatty, they've got fatty bones. So you will see, for example, this is all still fat. Yes. That's seeping through the bone. So what we sometimes do is let it lie in benzene, takes out the excess fat. This is basically where we do our mounting. You see the mold? This is what the mold looks like. It's a mold we mold, and then we put the skin over. The material of the mold, it's like foam. Mira, és això. We always sculpt the mannequin to fit the skin. We don't stretch the skin to fit the mannequin. We always sculpt the mannequin to fit the skin. The skin lay over these objects here, and then they stand with blades, and then they start trimming the blades. Because that makes it easier for us to preserve the skin. And so they fitted the skin, glued it to the mannequin, and then they started doing the final featuring. You can see this is like the muscle structure. The muscle, Okay. Yes. The eyes was plastic gold. Like, but we tried to use natural Natural skull, for the animals. The skull and horns division, bleach the skulls, make it ready for the clients to use. Wow, it's very interesting. She does the finishing, the makeup basically. She cleans up the eyes so that it looks as natural as possible. Sometimes it happens that the skin is damaged, gets a cut. She works the skin together, the skin onto the mannequin. For example, you hunt a lion, for example, Yeah. and you want the trophy? Yeah, How long to produce this trophy? between 6 and 8 months. 6 and 8 months. Yeah. Skins take a bit longer. Some clients wait up to 3 years Wow. for their trophies because they only have one person that works on that trophy from the start to the finish. I actually know the story of this little rhino. He was killed by an older bull to get the mother back in heat. So he killed the little rhino calf. Ens ha explicat el tema de la caça. Aquí a Namíbia hi ha unes lleis molt estrictes per caçar animals. In Namibia, it works where we are quite strict with our hunting laws. You can't just go shoot anything you see. You need a permit for example, the leopards. If you hunt a leopard without a permit, it's basically poaching, and you will be arrested for that, prosecuted for that. So the MEFT, Ministry of Environment and Forestry, they issue only a certain amount of tags a year
for only a certain amount of leopards to be hunted. I tu només pots caçar els animals que et deixen, única i exclusivament. Bueno, i has de pagar uns permisos especials per cada has de pagar un animal. dineral. El que diuen ells és que regulen la població de cada grup d'animals amb la caça. No deixen caçar més del que seria responsable per mantenir una població sana i equilibrada. A veure, un moment, que se me cansa el braç. La realitat és que, o com a mínim aquests nois, no? Ells respecten el tema de que tinguis tots els papers per portar-los les pells o els ossos o el que sigui que tu els hi portis. Més ètic o menys ètic, però seguint la llei i pagant uns permisos i tot està fet de manera legal. Uau, de girar! Yeah. We have two clients that actually have like museums. So two of the giraffes are for the museum purposes. The one client would like to have, he has a big house. Dona molta feina, això. Primer, són uns estudis que ens ha dit de 3 o 4 anys, de la taxidèrmia. Després hi ha els taxidermistes, que són els que posen la pell, els que renten la pell, els que cuinen els ossos... Ens ha ensenyat tot el procés. Sí. I allà que hi havia com... 25 persones treballant tranquil·lament. We've got, I think, one in Grootfontein, one in Otavi, then we've got Otjiwarongo, and then one in Okahanya, and then Bentu. Yeah, and then I think in Kubabis there's also a taxidermy. Això és un art. Sí, això és un que pots estar més d'acord o menys d'acord, però això és un art i és una feinada impressionant. So what we do is we create art for the hunters, but we are also very strict with paperwork. And the clients take we call it a wishbone, so they sometimes take that bone and then they take it to a jeweler, and the jeweler makes a beautiful piece of jewellery for them. He makes also like the curio shop can buy. And then also our special trophies out of the giraffe bones, an example of what he does. So he's very, very, very talented. Okay. So the trophies that are done, that are ready to be shipped, we keep them here for safekeeping. So then we do the packaging, and then we ship them out in big crates. Big packaging. Yeah. Because you send this one around the world? Some places are very strict. For example, America, they are quite strict with elephant products and also lion. So they first have to apply for a CITES permit. Once that CITES permit is approved, but that can take, sometimes it takes 8 years before it can be approved. And then we can ship, allow that all in their country. So that's why then we make an option for replica ones for the clients. So we do the packaging here. Once the trophies are dried as well, then we store them here with us. Això, al final, el que permet és que hi hagi animals en aquesta part de l'Àfrica, perquè si vosaltres aneu a tot el que és West Àfrica, no n'hi ha ni un. Se'ls mengen absolutament tots. Cacen il·legalment i s'ho mengen il·legalment. tot. Aquí, què passa? Aquí és legal, clar, evidentment que hi ha furtius, però aquí estan amenaçats en anar a la presó i són penes molt, molt i molt greus. Perquè nosaltres estàvem una mica esgarrifats, perquè quan vam anar a Benín, vam anar a un mercat, que ara us ensenyem les imatges. Va ser... I va ser horrorós. Perquè allí tenien els animals tancats, allí tenien animals dissecats, però dissecats. No com fan aquí, que només utilitza el pell, sinó dissecar. Sí, això és un... Que pots estar més d'acord o menys d'acord. Això és un art. Allò era fastigós. Allò sí que eren animals caçats de manera il·legal, que després... Assecats de qualsevol manera. I estaven allí, que feia una pudor. I tractats de qualsevol manera. I hi havia gossos, hi havia gats, hi havia... Hi havia mones... Tot el que us pugueu imaginar. Allò sí que era un escàndol. Avui
fa 14 dies que estem a Ujiwarongo per l'avaria del cotxe, pel tema de la bomba d'injecció. Aquest tema encara no ha quedat solucionat. Després de reparar la bomba allà a Winder, ens la van canviar aquí a Ujiwarongo i tot i això ens segueix fent una errada al motor, que ens diu que és per... no sabem exacte. Tothom diu la seva. Aquí a Ujiwarongo no hi ha hagut forma humana d'arreglar-ho, ja estem cansats. Vam estar a Luanda més de 10 dies, potser són 12 o 13, diferencial. A Camerún vam fer com a 10 dies també, per la direcció, a Ujiwarongo, 14 dies per al tema de la bomba d'injecció. En definitiva, que demà anirem una altra vegada a la capital. Allà hi ha l'Stefan, que és un superprofessional, està recomanat absolutament per tothom, i ja si no en sortim aquí... Jo no estava així. Sí. Ara ens estem desplaçant cap a un lloc que no sabem molt bé el que és, però és una muntanya. És Waterberg, i no sé si són 2 hores de caminada o així, i bueno, estem cansats de no fotre res. Ara us ensenyarem això que diuen que és maco. A l'entrar, encara pots preguntar alguna cosa, però per sortir és obre'm la porta i adiós, no? Nosaltres tenim moltes coses que donem per fet que no tothom ho fa així. Ensenyant un paper. Aquella dona està buscant coses per dins la caravana, com una loca. Ja ve, la xica. Allà? Morning. Morning, ma'am. Morning. Morning, ma'am. Here? Stop. Okay. How are you? I'm good. What do you here. need? We need to fill in some information. Driver's name, Oscar. Vehicle, Toyota. Registration? The plate number? Yes. Okay. Okay, number of days. Only today. Only today. Yeah, we'll go and come back. 0. 0? Yes, ma'am. Okay. Tourist Tourist, yeah? to Europe. Yes. 2 people? Yes. Yeah. And do you know where the reception is? No. From here, you are going to drive straight. Yeah. Then you turn to your left. Second turn is where you can find the reception. Okay, thank you. Bye. Thank you so much. See Bye. you later. Així és la vista des d'aquí dalt. I aquí, el 1904, hi va haver una super batalla. Els alemanys volien fotre fora a la gent d'aquestes contrades, els hereros. Aquestes tribus es van rebel·lar i van matar 200 alemanys. Des d'Alemanya van enviar un tio, que era un criminal, El bon trap. un tal Von Trapp, doncs que pràcticament extermina els hereros. Va matar, Només en van quedar 15.000. sí, és el primer genocidi documentat Sí. que existeix. Bon trap va intentar espitjar els hereros cap al desert, perquè a partir d'aquí cap a l'interior hi ha el desert. Allí n'hi va morir 15.000. Després, els que no volien marxar doncs els assassinaven, els penjaven o els a tiros directament. Sí. I n'hi va haver uns 10.000 que els van posar en uns camps de concentració. Sí, i morien de malalties i de malnutrició i tot això. Bueno, tot bonic. Què t'ha semblat, Noé? És una pujadeta allí al Montsant i després des d'allà tens unes vistes. Hem vist animalets. Diguéssim que és una excursioneta que allà la faríem gratis i aquí pues, te cobren 7 o 8 euros per persona. I ja està. Xula? Sí. Tens unes vistes guapes? També. Hem vist unes mangostilles, uns fococeros, un munt d'escarabats molt grossos. Calau, que se'ns ha quedat allí parat al costat. Sí, s'ha menjat un insecte. Exacte. Un babuí sobre el cotxe. Ai, calla, sí, sí. Intentant treure els bidots. Són molt fastigosets, pobrets. Molt en compte amb els babuïns perquè són molt perillosos, molt agressius.
marxem cap a la capital de Namíbia. La noia no sé com és que està tan contenta. Perquè fa 14 dies que estem aquí, sitiats. I ara ens anem a un super professional, super recomanat i, bueno, segons tothom, el millor dels millors. A veure si ens pot arreglar l'avaria, que nosaltres seguim pensant que és la bomba d'injecció. Volia explicar una cosa. A l'Àfrica la gent matina molt, moltíssim. Aquí a Namíbia no especialment, però tot el que és Àfrica Occidental matinen moltíssim. A les 5 del matí s'aixequen la penya. A les 5 s'aixequen i a les 6 de la tarda tothom va cap a casa. Va de sol a sol absolutament. I a les 8 de la tarda sembla que siguin les 4 de la matinada. Aquí a Namíbia és el primer lloc que es condueix per l'esquerra. I evidentment tothom porta els cotxes amb el volant a la dreta, menys nosaltres. És difícil? Per nosaltres no. Qüestió de pensar que has d'anar per l'esquerra i ja està. Però a la que t'acostumes una mica... A la que veus un cotxe en contradirecció. També. A les ciutats hi ha stops, però hi ha stops als 4 cantons, diguéssim. Quan hi ha un creuament, hi ha 4 stops. Llavors tothom s'ha de parar. Mira, va. Sí, ara mateix, mira, aquí us ensenyo un stop. Això a nosaltres ens sembla bastant curiós. Són cosetes curioses que hi ha aquí a Namíbia i que us anem explicant. A on ets girar? No, jo encara no sé girar, ja t'ho dic ara. Aquí, així, i en gires. Bueno, doncs això, aquest trasto que tenim aquí, no sé com funciona. Bon canarajo. Ja tornem a ser aquí el mecànic. El que ha canviat és el filtre del gasoil, que com podeu veure és un desastre. Aquest home em diu que segurament es van posar un de segona mà. És per flipar. Que també canviem el filtre de l'aire. Podeu veure el filtre vell i aquí tenim el filtre nou. No és que estigui a l'ombra un i al sol l'altre. És que un fot fàstic i l'altre no. I també el filtre De l'oli. de l'oli. Hem canviat l'oli sencer, no sé, bueno, tots els cuidados màxims. Han xequejat tots els components de la bomba. Han xequejat tot Tot cablejat. el cablejat. Tot està correcte. Ah, mira. Senyor dels recanvis. I el senyor dels recanvis, que ja el tenim aquí. Ara s'acosta aquell moment en què estem absolutament cagats, perquè és quan posarem en marxa un altre cop el cotxe i veurem si dona l'error o no dona l'error. Tot el dia al mecànic un altre cop i no hi ha solució. Ara he fet un xat amb els meus compis. M'han dit que podria ser... La vàlvula dels gasos de recirculació. Això és que El mecànic que van tenir al Jiwarongo ens va fer un desastre. Llavors nosaltres pensem que és una cosa d'aquestes que ell va tocar. ens va dir que ens va fer unes coses i no les va fer. Exacte. Anem a ser el mecànic. Això és un festival. Però creiem que tenim bones notícies. Ahir vaig estar parlant amb aquest grup de WhatsApp que tinc, Amigos del Toyota 9095. Hi ha un moment en què ja no sé com fer-ho. I que veus que el mecànic només està ressoplant. El mecànic només bufa i que no treu els mateixos cables, es torna a posar, fa el mateix que han fet els anteriors. Ja no tens cap esperança, llavors... Crides als amics del Toyota. Ah, exacte. Que passa ara que ha de desmuntar mig cotxe. Així és la vida, tu. Ens deixarem aquí tots els estalvis del món. Però el cotxe és nou, El pressupost de 2 mesos quedarà finiquitat aquí en el cotxe. Ara és quan treu l'admissió i veurem lo brut que està això, suposo. I aquesta és la vàlvula maldita. Ara li han posat una sèrie de productes. Portem des de les 8:30 i són Les 12:30. les 12:30. La qüestió, que demà serà el primer dia del nou viatge. Ah, molt bé.
en lloc de dir, ara que hem posat aquest producte, Ara estarem 4 hores netejant això, aneu a dinar o aneu a donar una volta, però que sigui. No, aquí no hi ha, feedback, no hi ha No hi ha feedback. empatia. Que nosaltres hem explicat coses d'Europa i tal, o sigui, super simpàtics. Però és que nosaltres som aquí, bueno, Latin lovers. És una cosa... De veritat, no us ho podeu imaginar quan diuen que els catalans són secs, no us ho cregueu. No us ho cregueu. Estem a la mitja alta, Del món segur. Del món de... No, la mitja alta vull dir de simpàtics i amables. Sí. Per què? Que aquí a Namíbia són secs de collons. Anem a travessar el carrer? Sí? Doncs... Ui, Mare de Déu, anem a ens córrer, que atropellaran. no Bàsicament. són empàtics. Al centre... Agafa't un I rato. dic, que és lluny al centre, i me diu, no. Diu, no, depèn, diu, tu que consideres lluny? I dic, home, 10 minuts, més de 10 minuts caminant és lluny, menys de 10 minuts caminant, doncs no tant. Diu, aneu al mall, o sigui, al centre comercial, aneu al centre comercial tal, doncs vale, doncs ara anem. Sí, Vam trigar mitja hora en arribar. Mitja hora? Caminant. Més de mitja hora. Era per l'autovia. Gent caminant, pràcticament no en veus. No, nosaltres. Hora de poder fer un caminet així de xulo. És espectacular, això, tu. Ja era hora de deixar el mecànic. Encara se'ns encén la llum, ja ho sé, m'és igual. Passo. Hem de pujar per allà. Jo el que faria segur és venir amb el cotxe i dinar aquí. Ah, vale, perfecte.